pista número 3. President del Lleida Llista Blava. Take that jump, you don't feel the fall. El nostre esport, solo el que el veuren aquí. A part, hem demostrat la nostra vessant participativa i solidària amb aquesta 15a edició del Joan Petit i simplement dir-vos que moltes gràcies per visitar la nostra ciutat Lleida, moltes gràcies per visitar el nostre club el Llista Blava i tan sols fins aviat. Gràcies. Molt bé, gràcies a l'Enric Duc per les seves paraules. Ara és el torn del padrí d'aquesta 15a edició de la Festa Torneig del Joan Petit, les paraules del Bojan Kirkic. Bona tarda a tothom. Jo només vull dir, ja ho vaig dir el dia de la roda de premsa, per mi és un honor poder padrinar un acte com aquest. És una de les coses que sempre he dit que em fa més feliç i que em sento més orgullós del fet de poder significar alguna cosa per la gent que més ho necessita. Nosaltres tenim aquesta sort de poder arribar a molta gent i el fet de poder estar en un dia com aquest aquí amb tots vosaltres és de les coses que em sento orgullós de lo que em dedico. Gràcies a tots vosaltres i espero veure's aviat. Moltes gràcies també al Bojan per les seves paraules. Ha arribat el moment que el representant territorial d'Esports de la Generalitat de Catalunya, Joan Segura, també digui les seves paraules. Molt bones tardes a tothom. Bé, primer de tot agrair a tothom que ha fet possible aquesta jornada, des del Joan Torner, amb l'Ajuntament, Diputació, Llista Blava, el Bojan que ha vingut aquí a padrinar-nos, les famílies que han vingut aquí a donar suport als seus fills. Jo només voldria destacar dues coses del dia d'avui. Una és que ha servit per passar-nos molt bé jugant a hoquei, s'ha gaudit, hem jugat nans i nanes,
s'ha promocionat molt bé el hoquei, tothom s'ho ha passat molt bé en família, s'ha anat a l'escola pràctica 2 i ha sigut un dia genial. I l'altre també ha sigut un dia per ser solidaris i per poder ajudar a tots aquells nens que tenen càncer. Per tant, penso que és un dia molt important. Moltes gràcies a tothom i ens veiem a la 7a edició. Moltes gràcies. Continuarem els parlaments cedint-li la paraula al Xema Alonso, regidor d'Esports de la Paeria. Xema? Hola, molt bona tarda a tothom. Seré molt breu en el nom de l'Ajuntament de Lleida, de la Paeria. Gràcies a tots per fer possible aquesta magnífica festa del Joan Petit. Entenem des de la Paeria que traient, en aquest cas, la part més humana, una part humana molt important, que és la solidaritat, en aquest cas, envers dels nens amb càncer, i per tant estem molt contents i orgullosos d'haver pogut rebre aquesta festa del Joan Petit aquí a la nostra ciutat. I insisteixo, gràcies, continueu amb aquest espírit de solidaritat i lògicament a tots els que habéis vingut fora de Lleida, bona tornada cap a casa. Fins a rebeu. I per últim, li cedirem la paraula al president de la Fundació d'Amics del Joan Petit de Nens amb Càncer, el senyor, sisplau, un aplaudiment, Joan Torner. Joan Petits, pares de Joan Petits, amics de Joan Petits, estem contents d'estar a Lleida, estem contents de tenir un padrí com el Bojan, que també sap que a vegades ens lesionem, i que lesionar-se és una cosa que ens passa en el món de l'esport, però la força està en recuperar-se i en tenir ganes de recuperar-se. Avui heu jugat per als nens que en aquests moments o en un futur puguin estar en un hospital i estar recuperant-se d'un partit molt difícil de guanyar, que és el del càncer infantil. A tots els que heu gaudit de Lleida, heu gaudit d'aquesta festa, és una festa, a tots els que heu jugat, heu caigut, us heu tornat a aixecar, a vosaltres dediquem al Joan Petit. Visca el Joan Petit, que per molts anys puguem aportar i fer aquesta aportació per la supervivència del càncer infantil. Endavant, gràcies Lleida. Molt bé, doncs després dels parlaments anirem donant les culleres als equips participants. En primer lloc,
Tots els voluntaris, sisplau, al mig de la pista. I un fort aplaudiment per a ells. I també demano un fort aplaudiment per als àrbitres que també sortiran a la pista. Un fort aplaudiment per tots els participants i també un fort aplaudiment per la nostra banda de música, la banda sinfònica Unió Musical de Lleida.